maçons alberginis, enciams, escaroles, julivert, fonoll, menta, farigola, gallines, pollets, coloms, pardals, mosques, abelles, parades, taules, cistelles, bosses, carrets, caixes, prestatges metàl·lics, lones blaves, tendals vermells, restes de sèrie de roba de la temporada passada, jaquetes gastades, camises esfilagarçades, bufandes d'equips de futbol, la banda sonora perfecta. Veus que criden, veus que negocien, veus que riuen, veus que callen, màquines que pesen, màquines que tallen, màquines que sonen, la flauta de l'esmolador. Màquines, veus mercat. Passes lentes, petits embussos, sabates, tacons que repiquen, cadires que grinyolen, cubs que xisclen, gots que xoquen, ombres que s'allarguen, llums que tremolen, núvols que passen, el vent que bufa, la pols que pulseja, les fulles que ballen sardanes, els papers que dansen, unes formigues marxen en ordre cap a la creu del Matagalls, llagostes de mar observen uns carabats que s'aturen tranquils, pensant que són olives amb potes. Un gat, només un gat, que travessa en diagonal, amb els ulls en flames, amb el pèl eriçat, amb el pas mesurat. Entre les cames de la gent, entre cistelles, ningú el veu, ningú el mira. Ningú el mira. Dos transeünts, amb roba d'altres temps, es creuen davant de l'aparador de la casa de barrets. Dos fedora de feltre, dos barrets de palla, dos barretines. Una assenyala l'altra i li diu murmurant: portes el barret tort. L'altre somriu, s'ajusta i es col·loca el barret bé. És la contrasenya, és el codi, és el senyal, és la clau. El gel s'atura un instant, l'aire es reté, el temps es detura. I en un racó gairebé amagat, entre maons, entre rajoles, entre pols, entre ombres, un traç de carbonet, un pinzell de rovell, una lletra esborrada, una frase sencera, un grafiti que ho confirma tot. Res no és mesquí, res no és mesquí. Tot suma, tot pesa, tot val.